Hi, Brendan. Hiya. Say hi to the camera. Ciao. Hi. So we are at the tree house, which is made of trees. Yes, no? Yeah. And that's the house in there. There's a bed and everything. Oh, wait, I should be doing this in Catalan because it's for my mom. Pardo. Hola. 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 La caseta que está hasta feta de fusta dels arbres y es una mica alta y tal. Y el bosc aquí. Y un caminet. And there's where I shot that deer. Very end of there. Allà baix es va carregar un cèrvol, el papanat aquest. Don't kill deers. Sí, y aquí una finestra amb el llit. Aquí hi ha una cadira que no hauria d'estar aquí al mig, però hi és. Aquí hi ha ronya. És fusta, o sigui que tampoc és tan ronya. I per aquí baix hi ha cèrvols i... gats salvatges i coses. No hi ha ossos, o sigui... Are you following me, mister? Oh, popping a wheelie now, huh? I un arbre, i aquí hi ha unes escales una mica perilloses, per les quals no penso pujar. I... You're here again? No, you're here. Excuse me, I was here first. This is my house. I això és un ascensor, que puja i baixa. I això és el cotxe amb el que hem vingut. Bueno, no és un cotxe, és... no sé què és. I ja està. Are we leaving? Yeah, why not? What happened? Daddy and Mama. Papa.